El judici del cas Noos pot durar 3 o 4 mesos. Ho ha assegurat avui el magistrat Diego Gómez Reino, que ha estat escollit avui nou president de l'Audiència Provincial de les Balears pel Consell General del Poder Judicial. Diego Gómez Reino substituirà a Carlos Gómez, que ha presidit l'audiència la darrera dècada. Gómez Reino forma part de la secció segona de l'audiència des de 2003 i la presideix des de juny de 2013. És la secció que resol tots els recursos del cas Noos, la que va obrir el jutge Castro la via per investigar la infanta Cristina i la que va ratificar l'obertura de judici oral per la germana del rei. Sobre aquest cas, el magistrat ha assegurat que, tot i que el judici duri 3 o 4 mesos, no afectarà el treball ordinari de l'òrgan judicial. Però des d'un punt de vista jurisdiccional, jo no le veo que sea un juicio que revista, que nos vaya a producir una... nos vaya a afectar el trabajo ordinario, serán 3 o 4 meses, quizá, de dedicación por parte de una sección, pues de una manera un poco intensa, pero ya lo hemos hecho con el caso Kabul. Respecte al seu projecte per l'audiència, el seu desig és equilibrar la dedicació de l'organisme a les seves dues funcions. Hay que buscar el equilibrio en esa rapidez de respuesta, en la resolución de los recursos, con también la respuesta adecuada al enjuiciamiento de los delitos, sobre de los asuntos sobre todo complejos. Por eso creo que un funcionamiento adecuado de las secciones penales exige desdoblar su funcionamiento en distintos tribunales, en distintes subseccions. Gómez Reino ha mostrat la seva voluntat de traslladar l'aspecte humà dels jutges i ha sentenciat que la justícia no és perfecta, és humana.